A més, esta espectacular mascleta de Germans Cavaller que van encendre els regidors de l'Ajuntament de Benaguasil es celebrava el Dia d'Acció de Gràcies, on van assistir sindicat de les Corts Valencianes, diputat nacional, diputat autonòmic, diputats provincials, alcaldes, regidors i portaveus de la comarca del Camp del Túria i els Serrans i la Corporació Municipal. La veritat és que és un plaer estar així en el dia gran de Benaguasil, en la Mare de Déu de Montier i el dia d'Acció de Gràcies. Per tant, encantat d'estar així en tots vosaltres. En este dia d'Acció de Gràcies, el que fem és rebre a totes les autoritats que venen a acompanyar-nos. Les donem les gràcies a tots per vindre a Benaguasil i per fer un acte rellevant gràcies a la participació de la gent del poble i al respaldo que tenim de concejals, alcaldes, diputats, diputats comarcals, de tota la gent que vol estar amb la nostra patrona i amb el poble de Benaguasil. Per això, en un dia de festes com avui, nosaltres estem satisfets de la seva companyia i que puguem disfrutar, que no mos ploga, és l'important, i que puguem agarrar i passar estos dies. Com en tots els pobles, el dia gran pues, la gent s'engalana i és a rememorar les nostres tradicions i a mantindre viu les nostres tradicions, i crec que és bo, sobretot este mes de setembre, que pot ser que estiga tota la comunitat valenciana en una festa contínua, no? I un plaer estar així en tota la gent d'este magnífic poble. Com sempre, pues, un plaer estar així a Benaguasil un any més, festejant a la Mare de Déu de Montiel, i més per a un veí de Benissanó, en família, a Benaguasil, molt arraigat, amb moltes amistats, però sempre és un orgull i una satisfacció poder compartir una vesprà tan important per a tota la gent, per a tots els fills de Benaguasil com esta, no? Ahir sigui el dia de la patrona i avui és el dia en què l'Ajuntament té a bé pues, convidar-nos a tots els que tenim alguna responsabilitat. Como somos pueblos vecinos, también nos une una gran amistad entre nosotros. Veo que las fiestas cada año van mejorando y cada día van a más. Es una cosa buena para el pueblo de Benaguasil, que sube, cada dia va mejora. Una processó multitudinària on també participaren les famílies de les persones que enguany han complit les seues noces de plata i d'or, les comunioneres que en cada processó van acompanyades de la Montieleta, els lluïssos i les festeres que acudixen a cada acte religiós, les falleres i presidents majors de Benaguasil, cofradies i els veïns i veïnes que des dels carrers o les portes de sa casa contemplen els dies de festa i tradició. Tercer dia de festa que nostra patrona, la Verge de Montiel, passeja en processó amb els portadors i culmina el seu recorregut en l'església d'Assumpció de Nostra Senyora baix la mirada dels seus feligresos.